que venen. Molt bé. Va, vinga, que els tenim. Com si fos en Jordi, ja veig. Centre, amunt. Molt bé, prova aconseguida amb un temps de 53 segons. Però jo no entenc, sembla que no us agradi el públic. No aplaudiu, no crideu, no hi ha animació. Ara hi comença a haver una mica d'ambient. Vinga, 3 números més. 9, 5 i 7. Temps, ja.